Crec que ja teníem prou de tot el que hem fet per poder superar la pandèmia i ara, amb cuidado, amb cura també, portant la mascareta, però podem retrobar-nos i tornar a agafar els carrers, a viure un Nadal com ho fèiem abans, amb les precaucions, però com ho fèiem abans. És un dia que necessitem cara al comerç perquè l'alegria que té la gent de les festes del Nadal, les llums, sembla que no, però fa molta alegria i això és el que trasllada finalment també pels comerços que puguin fer les seves ventes que necessiten després d'haver passat una pandèmia com hem tingut. La feina més important és que ens trobem uns quants amics que tots tenen ganes de fer pessebre i que entre tots fem aquesta exposició, perquè un de sol no podria fer aquesta feinada. Cada quadre l'han fet un soci i alguns els hem fet junts amb un curset que vam fer i aquesta exposició, doncs, surt de tot el poble, de gent que participa.